està representada a l'Ola, doncs és una arbre. Després, esclar, hi havia el lloc que amb les festes cremant-se formava part de la cerimònia perquè tenen futur. Les primeres notícies de l'institut les vaig tenir quan vaig rebre les primeres lliçons de català. I això va ser al Seminari Menor de la Gleva. Estudiar català, gramàtica o ortografia, en els cursets d'estiu que teníem en aquells temps. Les vacances d'estiu les consideraven massa llargues i llavors les partien pel mig. Em sembla que era el mes d'agost, la primera setmana o la segona setmana del mes d'agost, feien una convocatòria i havíem d'anar allà i rebíem lliçons d'aquestes, de coses, d'assignatures que no estudiàvem en el curs, diguem, normal. I allà vaig rebre les primeres lliçons de català i les primeres nocions de que existia un diccionari oficial, diccionari de la llengua, que no era altre que el d'en Fabra. I llavors, també en Fabra hi anava també unit tot el món a l'entorn de l'Institut d'Estudis Catalans, que havia creat a començaments del segle XX el gran polític Prat de la Riba, que va establir, diguem, els fonaments de la recuperació del català com a llengua nacional. I les primeres, diguem, consultes que vaig poder fer en un diccionari català em varen ja omplir de satisfacció, perquè tot allò altre que venia de l'actualitat en aquell temps era tot en castellà i tot espanyol, mentre que el diccionari Fabra i la petita gramàtica que ens passaven amb còpies gairebé manuscrites, tot això ens feia recular els temps més antics en què el català no era prohibit i, a més, jo també tenia, diguem, el privilegi de viure a Folgueroles amb tot el passat de Verdaguer. Naturalment, tots els llibres de text eren en castellà i en català no n'hi havia de llibres. Van començar les editorials a activar alguna col·lecció de poesia, de novel·la, però no llibres d'estudi, de cap manera. Jo recordo amb quina satisfacció vaig poder comprar-me el primer diccionari català, que era un diccionari així molt gros. No era el Fabra, perquè no es trobava, o si es trobava era per camins, diguem, clandestins gairebé, perquè Pompeu Fabra era vist com un enemic d'Espanya i que el seu diccionari era mala literatura que podia fer mal als estudiants. I al cap de poc ja va sortir en Ruaix, que va ser qui va posar uns pocs anys després de nosaltres. Ja hi va haver classes de català allà que eren, diguem, voluntàries, però en tot cas que ja varen tenir molt èxit i amb materials auxiliars com eren diccionaris o com eren una gramàtica o com eren lectures. Allà era molt llegit Ruïra, per exemple, perquè era un escriptor molt casolà, molt bona persona, molt catòlic, i d'altres. I després tot el món de Montserrat i el montserratisme també va entrar molt enllà. I tot això també seguint de prop els moviments de l'Institut d'Estudis Catalans, que es va anar, diguem, reactivant amb noves preses de posició sobre
i amb l'edició del diccionari i l'edició de la gramàtica. Total, que l'Institut d'Estudis Catalans era la màxima entitat que a mi m'impressionava, perquè era la que, d'ençà de la seva fundació d'en Prat de la Riba, havia mantingut, diguem, el pal de paller de tot el que es feia, i no solament a Catalunya, sinó també a les Illes i al País Valencià. De manera que l'institut va ser com una llum que eixamplava el seu radi d'il·luminació. A mesura que passava el temps, es van començar a fer cursets d'ensenyament del català i establir el Diccionari Fabra, que era avalat per l'Institut, com el diccionari oficial. I certament que la seva feina, a vegades molt criticada, jo no diré que alguna vegada criticable, però una feina que mereix el reconeixement de tots els qui hem continuat i els qui continuaran amb aquesta llengua, que és la llengua que varen preservar de la dispersió, que cadascú escrivís com volgués, que era el sistema no improvisat, sinó estudiat científicament com fer desaparèixer una llengua. Mentre hi hagués institut, mentre l'institut funcionés i es reunís i periòdicament sortissin els retocs en el diccionari i en la gramàtica, allò volia dir que anàvem bé. Era com un senyal, com una il·luminació. L'institut què diu? I la gent acceptava l'autoritat no només científica, sinó l'autoritat moral i política de la gent de l'institut. I formar part de l'institut era una cosa, era un senyal de reconeixement no només científic, sinó també, diguem, polític i moral. I l'institut era sobretot pro-europeu, en la concepció autèntica del que ha estat el nacionalisme, diguem, català, que Catalunya és Europa. No és que sigui un país europeu, que també, sinó que Catalunya, Europa. Som Europa. I aquesta és la base per trobar què som els catalans. Cada país que forma Europa és un mosaic. Ja mirem Catalunya mateix. Catalunya no és un país uniforme. Des del Pirineu al mar i tot, hi ha una gran varietat. És un mosaic. I la suma fa una peça d'un mosaic superior que és Europa. I esclar, això té la repercussió que té en tot el món cultural. La traducció floreix a Europa d'una manera única. L'intercanvi que hi ha, l'encreuament que hi ha de llengües i de llibres que s'editen, i naturalment també d'oral, és extraordinària. És d'una riquesa que ens fa estar sempre atents. I per mi, els estudis de traducció són poc estimulats. No perquè sembla que només siguin per professionals. O la carrera de traducció i interpretació és pels que volen fer de traductors. No, no hauria de ser així. Traduir hauria de ser és ja una forma habitual per als negociants.
I s'han arribat a fer malabarismes per aconseguir que hi hagués una llengua única, però no se n'han sortit, tant si és una llengua de dir, serà aquesta o serà aquella. Ja sabem que sí, que hi ha llengües preferents i que s'han implantat molt més que d'altres, però no acaben de suplir mai les llengües autòctones pròpies. I qui diu la llengua, diu la cultura. Si mirem aquest claustre, nosaltres podrem dir, bé, aquest claustre és que pot ser a tot arreu. No pot ser a tot arreu. Aquest claustre posat en un altre lloc ja no seria aquest claustre. No ha estat mirat pels mateixos ulls, no ha estat il·luminat per la mateixa claror. Tot això són matisos que algú pot dir, no, tot això és literatura barata, o tot això és qüestió no sé, d'una persona que exagera, que és ultra, i que... No, jo penso que no. I això a mi m'acontenta. Aquí, vaig poder viure i palpar l'estat en què es trobava la ciència. Esclar, les ciències, diguem, naturals no són el meu terreny i amb això era purament assistent i oient. Però, en canvi, en el terreny de la història i de la llengua i diguem, del món literari i tot això, aquí vaig poder trobar la formulació del que un país com el nostre necessita perquè pugui prosperar en aquesta direcció de l'art, de la literatura, del cinema, en fi, totes les belles arts que tenen una història mil·lenària. La singularitat és real. I això, l'Institut d'Estudis Catalans, la seva singularitat és real, de pal de paller de la ciència i la cultura que s'expressen en català. Quan es va plantejar la qüestió de celebrar el centenari de la creació de l'Institut, jo i uns quants membres de l'Institut vàrem fer aquesta proposta de promoure com un petit curset de conferències per als pobles i les ciutats i les escoles que es volgués i tal, no sobre la commemoració, sinó amb motiu de la commemoració. Fer un curs sobre 10 testimonis del segle XX, del segle que eren, i fer-ne 10 lliçons per al segle XXI, que era a l'entrada de ple a dintre d'un món europeu. Primer, Enric Prat de la Riba, fundador de l'Institut, entre altres coses. Segon, Joan Maragall. Tercer, Eugeni d'Ors. Quart, Alexandre Galí. Aquí comença la campanya del català com a llengua de l'escola. Comença amb Alexandre Galí. Carles Riba, que ja l'hem esmentat, és el gran poeta que, a més, és exportable, que deien, que es pot traduir a totes les llengües i a totes les llengües és un gran poeta, amb les elegies de Villarville. Ferreter Mora, les formes de la vida, com viuen els catalans, és el que va entrar en aquest terreny. Jaume Vicenç Vives,
amb la seva capacitat de pedagogia, d'història i tal. Maria Aurèlia Capmany, que a més portava tot el bagatge anterior per parlar de la dona a Catalunya, per donar-li visibilitat. Què és la dona a Catalunya? És un dels punts clau. Francesc de Borja Moll, a les Illes, que és, a més, l'editor de diccionaris. I tancava amb un pensador valencià, que no podia ser altre que Joan Fuster. Aquest era el curs que es va proposar, que es va fer en diversos llocs i que se'n va fer una edició, perquè, com diu el propòsit, hi hagi un enllaç amb el passat de cara al futur.